us imagineu res més contradictori que escoltar aquest so trencat, típic dels discs de vinils, en un iPod d'última generació? Doncs bé, si sou dels que enyoreu els discs que guardeu al fons de l'armari, ara els podreu recuperar. Us presentem un tocadisc amb sortida USB capaç d'enregistrar les vostres cançons en arxius MP3. Ens en parla el periodista Albert Balanzà, un melòman que ja fa servir aquest aparell. Sí, la idea és anar pel món amb l'última tecnologia iPod, però escoltant cançons de vinil amb la qualitat vinil, sabent doncs, que hi ha aquell so històric del vinil, que no és tan perfecte com ens han venut, diguéssim, el so digital, però que és aquell so que no es perdrà mai i que en CD doncs, possiblement es perdrà molt abans que el vinil. L'aparell que serveix per digitalitzar les cançons dels discs de vinil és, senzillament, un tocadisc amb una sortida USB. Per preparar l'enregistrament, tan sols cal connectar-lo a l'ordinador i instal·lar el programa que s'inclou a la caixa. A partir d'aquí, cal obrir el programa, col·locar el disc que es vol enregistrar al plat, clicar el botó de gravació i fer una marca quan s'acabi cada cançó i comenci la següent. Quan hagueu acabat, les podreu guardar en MP3 d'una en una. No us cal cap coneixement tècnic i així podreu recuperar discs que no s'han reeditat en CD o que, senzillament, no voleu tornar a comprar. A més, heu de tenir en compte que els enregistraments en vinil duren molts més anys que no en disc compacte. Digueu-me què li hem fet al riu que ja no canta. El vinil sempre tindrà aquell so que potser doncs, amb el temps hi ha una mica d'interferència, una mica de fregit, però el que queda gravat en el suport vinil no patirà les inclemències del temps que pot produir, diguéssim, l'oxidació en un CD. Per tant, un CD fins i tot embolicat pot perdre informació que el vinil mai perdrà, no? Si us interessa comprar un aparell d'aquesta mena, tampoc no hauríeu de voltar gaire. No són difícils de trobar. Hi ha un parell de models, un que costa uns 100 i pico d'euros i un altre que en costa uns 200. I hi ha doncs, aquests dos models, el model de plat amb USB i el model de plat amb dock per iPod, per dir-ho així, no? Tot i que fa anys que els discs compactes es van convertir en els reis del mercat de la música, hi ha moltes botigues que venen discs de vinil, com Xocolat de Palma o Oldies de València. Nosaltres hem parlat amb Oriol Valls, de CD-ROM, a Barcelona, que ens explica com la música electrònica ha fet sobreviure els discs de vinil. Sí, als 90, amb el boom dels discjòqueis, la música electrònica, la producció de 12 polzades de maxis de música electrònica és el que va mantenir, jo crec, fàbriques, distribuïdores, que moguessin el vinil. Ara que sembla que s'està tornant a reactivar el mercat del vinil de pop-rock, paradoxalment, el 12 polzades està en crisi també doncs, bueno, perquè s'ha substituït o parcialment s'està substituint per tecnologies que permeten punxar sense l'objecte físic del 12 polzades. Si bé el mercat de discs de vinil ha aguantat amb penes i treballs, ara torna a créixer. S'està recuperant el vinil com un format comercialment viable. De fet, les pèrdues que ha suposat pel CD no s'estan recuperant amb el vinil, però, bueno, però sí que sembla que hi ha una gent que s'està enganxant una altra vegada al vinil, que a diferència que els 80, vull dir, és un vinil de més qualitat, més gruixut, de 180 grams. Són discs fets no només per als qui volen escoltar cançons, sinó sobretot per a aquells qui busquen un objecte de col·lecció, pels amants de tot allò que envolta el món de la música. Tot i això, el so d'un vinil també marca la diferència. Vamos, el so de l'MP3, la qualitat és bastant dolenta. La del vinil és amb un bon plat i un bon vinil, vamos, no hi ha color. Malgrat els discs compactes, els MP3, els DVDs i les xarxes d'intercanvi d'arxius via peer-to-peer, el vinil sobreviu. Encara hi ha qui en compra, qui n'edita i qui en ven, i si a hores d'ara no ha desaparegut, és difícil que ho faci aviat. A més, aparells com els que us hem presentat avui reciclen el vinil al nou món digital.